Hivern de 1996. Al periodista de TV3, Carles Porta, se li encomana la feina de gravar un petit reportatge sobre els fets succeïts a un petit poble del Pirineu. Arriba a Lins, el poble d'on he sortit, i contracta el servei de 2 motos de neu que el portaran fins a Tor per investigar l'assassinat la primavera de 1995 de Josep Muntaner, Sansa. I així comença una de les històries més apassionants del Pirineu català. Avui, quasi 30 anys més tard, el mes que ve, Carles Porta traurà un nou reportatge sobre Tor. Així que he aprofitat avui, dia 23 de març de 2024, per pujar a Tor i refer els passos de Josep Muntaner, Sansa. Acompanyeu-me. Aquesta és la pista que connecta a Lins amb Tor, tradicionalment usada per exiliats fugitius i contrabandistes que fugien fins a Andorra. Són 12 quilòmetres de carretera formigonada que només és operativa de primavera a tardor. A l'hivern està coberta de gel i neu i no es pot arribar fins a Tor. Queda el poble incomunicat. Són 12 quilòmetres, ja porto uns 9, queden 2, 3. I abans d'arribar a Tor us faré unes petites sinopsis de la història per qui no la conegui. Molt ràpidament, al 1850, amb l'entrada en vigor del Codi Civil, cada finca de muntanya havia de tenir un propietari. Els veïns de Tor van decidir fer una societat per la qual la finca de Tor, una de les més grans de Catalunya, passaria a ser propietat de tots els veïns. L'única condició era que calia viure a Tor tot l'any. A aquella època això era viable, però després de la Guerra Civil, amb l'arribada de les comoditats de la civilització, això va resultar impossible. Tor està incomunicat a l'hivern, no té electricitat, ni llum ni aigua, així que les famílies van començar a baixar a les valls. Això va començar a generar disputes familiars pels que passaven més temps a Tor, que es creien que la muntanya era més seva que dels altres. I a partir d'aquí es van succeir una sèrie d'assassinats, 3 en concret, que explica molt bé Carles Porta al 30 minuts que va gravar al 96 i al llibre i podcast de Tor, 13 cases i 3 morts. La pista segueix el congost format pel riu Noguera de Tor i arriba, més enllà de Tor, al Coll de Cabús, frontera amb Andorra. És aquesta singularitat geopolítica que va causar la majoria dels problemes. Hi havia una part del poble, encapçalat per Josep Muntaner, Sansa, que volia fer pistes d'esquí en aquesta vall i enriquir-se. Una altra part del poble, encapçalat per Palanca, volia mantenir la vall tal com és i explotar-la de la manera tradicional, amb conreus, cavalls i explotacions forestals. Sansa i Palanca es portaven a mort, però això no vol dir que Palanca matés a Sansa. De fet, a dia d'avui, encara no se sap qui va ser l'assassí de Sansa. Potser el documental de Carles Porta d'aquest any ho revela. Sansa estava obsessionat en ser el propietari de Tor i amb la clàusula que deia que havies de tenir casa oberta i foc encès tot l'any a Tor. Però ell no passava l'hivern allà. Ell baixava a la vall, a la casa familiar, igual que tots. Però, a la mínima que s'aixecava una mica el bon temps, agafava els esquís, s'hi lligava uns filferros mal fets i pujava fins a Tor per passar uns quants dies fins que se li acabava el menjar o arribar al mal temps. Diuen les llegendes que amb aquests esquís agafava i pujava tot ple de neu fins al Coll de Cabús per baixar fins a Andorra a fer els seus tractes amb el Rubén, l'advocat mafiós que volia fer les pistes d'esquí. Avui resseguirem les passes de Josep Muntaner i, si podem, arribarem fins al Coll de Cabús, a peu.
23 de març, aquesta setmana, ha fet una bona calorada, però encara així hi ha força neu. Jo diria que s'hi pot pujar si tens un cotxe ben potent, però compte. I és que Tor és un dels pobles més alts de Catalunya. Es troba a 1.700 metres sobre el nivell del mar. Encara avui, 2024, ens recorden que la muntanya de Tor és una finca privada. I és que, com podeu veure a les imatges que us presento, la muntanya i la vall de Tor és una finca privada immensa, més gran que Baqueira Baret. Aquí s'hi podria fer l'estació d'esquí més gran de tot el Pirineu, unint-la amb Pal Arinsal. Per sort, això ja no és possible perquè aquesta zona és declarada Parc Natural del Pirineu i res d'això s'hi pot fer. Menys mal. Avui, Tor és un poble fantasma. Però a l'estiu hi ha força vida. I encara hi ha algun dels personatges de la història original que s'hi passegen. L'estiu passat mateix vaig venir a Tor i vaig esmorzar a casa Sisqueta. Ara és la seva filla Pili, que encara serveix esmorzars i dinars. I em vaig trobar el Lázaro, que és el seu marit, i em va sorprendre molt, perquè el Lázaro és aquell mosso que va contractar en Palanca per cuidar els seus cavalls i es va fer cèlebre per amenaçar de mort i de trencar-li les costelles al Carles Porta, just aquí dalt, on estic jo, impedint-li el pas, no? I em va sobtar molt trobar-me'l allà prenent el sol mentre la gent estava esmorzant unes torrades amb embotit. Aquí tenim el campanar de Tor i aquí tenim una de les coses cèlebres de Tor, que és aquell gos abandonat. No, pobret. Són aquests cotxes abandonats d'aquí. Tor n'està ple, sempre n'hi ha hagut. Des de temps de Sansa li agradava demanar Land Rovers prestats als contrabandistes i deixar-los tirats aquí destrossats. Suposo que aquests ja no són de Sansa, però encara estan aquí. Sortint ja de Tor, la veritat és que si coneixes la història fa una mica de respecte, quasi por, especialment quan passes per Casa Sansa, Casa Palanca, Casa Sisqueta. És com un neguit que m'entra, no sé, no dec ser l'únic, suposo. Té un punt fantasmagòric i truculent per tot el que va passar aquí, no? Bé, aquest hivern Tor ha tornat a sortir a les notícies perquè els veïns han instal·lat una tanca per evitar que hi passin els vehicles a l'hivern. Els vehicles passen amb cadenes i els destrossen la pista aquesta que va fins a Andorra i els hi costa molts diners de mantenir. Pel que sembla, ara ja està oberta, així que bé, cap problema. Però aquí ja sí que és veritat que només en 4x4, perquè com podeu veure està en bastant mal estat. En aquest precís punt, la pista que va fins a Andorra es divideix en dos. Per superar aquesta pedra d'aquí, el Roc de Llumaneres, hi ha la pista del Palanca i la pista del Sansa. Diuen que en Sansa es va gastar tota la fortuna familiar per construir aquesta pista, que passava per una part dels seus terrenys. I és que per ell, connectar Tor amb Andorra significava anar cap amunt, el progrés. Andorra era dalt, la riquesa.
En canvi, anar cap a baix, anar cap al Pallars, era la pobresa, a baix. Pujarem al coll de Cabús per la pista del Palanca i baixarem fins a un lloc molt especial per la pista del Sansa. A punt d'arribar al Pla de Llumaneres. Aquí tenim una de les tantes andròmines que es troben a aquestes alçades de la muntanya, una espècie de mini retroexcavadora que no sé si funciona, però bé, els hi serveix als veïns de Tor per arreglar la pista aquesta quan està en mal estat, o ho servia com a mínim, perquè sincerament jo no la veig molt bé. L'any passat també, quan vaig venir, ostres, hi ha una bicicleta dintre, flipa. L'any passat quan vaig venir vaig veure també una espècie de camió de bombers reciclat de Generalitat amb dos barreres davant d'autopista que feia de llevaneus. No sé si funciona, però bé, allà la tenen. Aquí darrere meu es torna a unir la pista d'en Sansa i en Palanca i ara 3,5 quilòmetres amunt fins al port de Cabús. El paisatge és espectacular i el dia també. Home, és que una mica complicat. Per aquí, bueno, s'està desfent la neu, no? Potser aquest cada setmana ha sigut el primer que es pot. No, que es pot. el dia 23 de febrer passàvem, van fotre els eques, si no li ha passat tot l'any. Ostres, el 23 de febrer ja es podia. Bueno, el 23 de febrer no hi havia gaire neu, va ser fa 2 setmanes que va nevar, no? No, i la nit de Nadal també. Ai, Nadal també, ostres, tu. I la nit de Reis. Va ser que clar, tinc un camió, i llavors ho fem. Perquè clar, això és carretera internacional de l'any 1920, llavors sí. Clar. El cotxe, clar, prou. 1920. 1920 van expropiar llavors $5. I mira, aquesta se la van fer ells i encara aquí tenen terra jo i els denuncies. Ostres, d'aquí denúncies. Collons dels Mossos, de Seprona, dels forestals. Però és privat, no? O no? O es considera pública aquesta? No, se la van pagar ells. Ah, teòricament no hauria de ser pública perquè és pas internacional. Sí. Però pràcticament, els cabrons de l'Estado, doncs clar, són nostres menys, que està molt prim. Les marques que veia al camí, que semblaven dos, deuen ser d'ells, no? Suposo. Que van a Andorra. Sí, vaig al coll de Cabús i després torno a baixar. Els calés de Rodalies, així que tots els collons ha fotut eleccions, ja hem fotut les neves en l'aire. Bueno, ara potser ve l'Illa, no sé si estarà molt pel tema. No, l'Illa és Cabarrutes, de Barcelona, ja el conec. Ah. Jo les guerres les teníem Josep Maria Sala, en Joan Reventó, en Raimon Oriol, en Borrell de Poula, amb el Felipe González, que vas pujar i els pujaven al motor. El camí no el tinc allà, veus? Sí. No, me'n recordo d'haver-lo vist l'any passat. Aquell que tenia dos biones davant d'autopista. Els guiones els tinc a dalt. Ah, l'has atret, d'acord. Aquí que s'ha de pujar. Bé, com explicar el que m'acaba de passar? Sincerament estic flipant. Sí, m'esperava que aquest vídeo fos molt guapo i molt èpic i ho està sent, però això ja és el nou Mas. Qui m'acabo de trobar? M'acabo de trobar el que per alguns és l'amo de Tor. No és l'amo, però en sentit figurat. És el que us he dit abans, que s'encarrega d'arreglar els camins i la persona que puja i passa més temps a Tor. Qui és? Jo sabia que existia aquesta persona, però no sabia qui era. I avui ho he descobert. És el Barbes. Bueno, un apunt. Aquí, darrere, veieu les biones del camió del Barbes que ha deixat aquí dalt. Ja estan enterrades a la neu. S'haurà d'esperar a que desgeli per poder-les treure. Bé, aquest home no surt el 30 minuts que va gravar Carles Porta, però sí que surt nomenat al podcast de Tor. M'ha dit que ha pujat
havia pujat a la nit de Nadal, inclús, aquí amb el cotxe. O sigui, impressionant. I bé, m'ha dit moltes coses. És que, sincerament, ha sigut això or pur. M'ha dit que els cotxes de baix del poble són seus. Que els pobles i les administracions de la Vall, l'Ajuntament de Lins, li vol treure, però en realitat són seus, no estan abandonats. Després m'ha dit que coneix a Carles Porta i que ha parlat moltes vegades amb ell. I m'ho crec. Ell és conscient de que aquest abril surt un altre cop un documental sobre Thor i que ha parlat amb ell. M'ha explicat també, això ja és una mica més off-topic, però que Carles Porta i Puigdemont es coneixien i anaven junts de cap de setmana amb les seves respectives parelles. M'ha semblat molt random aquesta dada. Però en realitat el que a ell li ha posat més èmfasi és en el tema de la carretera i de la connexió amb Andorra. És com un Sansa 2.0 aquest senyor. M'ha dit que ell vol que per aquí, com a mínim 3 setmanes l'any, passi moltíssima gent. Sigui com les Rambles. Però que clar, que ell no pot arreglar la pista tant com voldria, perquè això és una carretera internacional i ho han de fer la Generalitat. I els Mossos ja li han posat diverses multes i està al jutjat amb ells. Bueno, en fi, ara m'ha dit, he parlat amb ell, i bueno, m'ha dit que li digui com està la pista fins al coll de Cabús i després, si me'l torno a trobar a la baixada, que li comenti. Ostres, increïble. A sort hi conec força gent i no em costa localitzar el Patilles. És un paio molt conegut a la comarca perquè sempre està enredat en un embolic o altre. Va ser un dels promotors de les caravanes de dones que havien d'aparellar-se amb els concos del Pallars. És hàbil tallant la fusta. Hi ha una botiga a Sort on, segons ell, ha relatat la història del Pallars gravant-la a les bigues i mobles del local. Els seus embolics no sempre caben bé i més d'una vegada ha desaparegut temporades llargues i ha fet cap a Thor. Li diuen patilles perquè les té tan llargues que gairebé li fan de barba, a l'estil dels vells mariners irlandesos. També li diuen barbes per més recochineo. El trobo apilant ferralla en una parcel·la de terra on guarda tot de trastos vells que li han regalat o que ha comprat per 4 duros. No sé pas què em fotré de tot això, però aquí ho tinc. Ja m'ho pensaré. Hola, sóc de la tele. M'han dit que tu coneixes bé la història de Thor i... Thor és un altre món. Allí no hi ha llei. Fins aquí, roderes de camió. No sé com ha pogut pujar el camió fins aquí dalt, però podia. A partir d'aquí ja sí que res. El Barbas m'ha demanat que si arribo aquí dalt miri com està la barrera. La barrera de baix l'ha obert ell. La barrera de dalt, doncs impossible obrir-la amb aquest estat de la neu. Ara sí, Port de Cabús, frontera amb Andorra. Normalment aquí hi ha força cotxes, però avui no hi ha res. El que sí que hi ha són unes vistes impressionants de la vall d'Andorra. Impressionant, Aquest punt just és la frontera, on comença la pista asfaltada. Mireu quina carretera. Carretera de 7 metres d'ample, increïble, supercòmoda, superben acondicionada, sense cap mena de perill. Comença la part catalana i arriba la pista forestal en fatal estat. Aquí podeu veure les pistes d'esquí, crec que això és Pal Arinsal, els remuntadors a ple rendiment, encara que no ho veieu. I bé, aquell d'allà és el Coma Pedrosa? Ostres, doncs crec que sí, Teniu vídeo al canal de mi pujant al Coma Pedrosa en hivernal. Veig que el vídeo se m'està fent una mica llarg amb tot el tema aquest del Barbas i he de pujar encara fins aquí dalt. Així que ho deixem aquí. Dividiré el vídeo en 2 parts. Segona part serà dormint a Thor. Avui dormo a Thor, més en concret el que s'anomena la cova de Josep Montaner Sansa, i fa una mica de por, la veritat. Ens veiem la setmana que ve.